Ja sé que serà difícil, però... No és culpa teva, ja ho sé. Vull dir, sóc jo que potser necessito un canvi i encara ens havíem acostumat, no sé, a tot això. Ara ho trobarem a faltar, potser. O jo què sé, o no. Em sap greu, em sap greu. Sé que ara estàvem formant aquí doncs, com un vincle xuro, no? Estàvem fent una petita família i s'acaba. S'acaba. Ho trobarem a faltar, això, Doncs res, fins aquí hem arribat. Moltes gràcies per veure el vídeo, subscriu-te, comparteix, o no, de fet, no sé si és necessari. Sí, home, sí, que tu has cregut que deixo YouTube. Ara és el millor moment, ara és el moment en què comencen els vlogs, perquè per fi he pogut sortir de casa. Yeah! Què passa, com estàs? Benvingut o benvinguda a un nou vídeo del meu canal. Soc el Vázquez, per si no ens coneixem. I avui és dia 21 de maig. A Catalunya encara estem confitats, però he tingut la sort o la desgràcia que m'han cridat de la meva feina a Eivissa i avui he d'agafar un vaixell. Ha començat l'aventura pujant a un tren on no hi ha ningú, 0 persones, i ens n'anem cap al port a veure com és la situació de viatjar en ple confinament. Si vols em pots acompanyar i suposo que t'ensenyaré com és un vaixell per dins i per fora i aquestes coses. Són 8 hores de trajecte les que ens esperen, arribarem demà al matí a les 7 al port d'Eivissa i allà començarà una altra pel·lícula, una altra aventura totalment diferent. Llavors, si vols venir, som-hi! Som-hi! Doncs hem arribat al port de Barcelona, són ara mateix 2:15 del vespre i en arribar aquí m'han donat un paperet estupendo on diu demana les meves dades, nom, cognoms, DNI, bla bla bla, residencia de destino solo para pasajeros, i llavors hi ha unes preguntes superinteressants que diu: ¿ha tomado un medicamento para la fiebre en las últimas 24 horas? ¿Sí o no? ¿Tiene usted dificultad respiratoria? ¿Tiene fiebre? ¿Tiene tos? Declaro aquí bajo mi responsabilidad la veracidad de los datos proporcionados i ja està, endavant. Això de moment és el control que hem passat, però anirem informant. M'acabo de despertar per dir alguna cosa. Mira, aquest vaixell té 8 plantes, val? Les primeres 5 són pàrquing. I aquí on estem ara és on hem dormit, hi ha ascensor. Aquí hi ha una botiga que normalment està oberta, però ara resulta que no. Etiquetes per tot arreu. I aquí hi ha un bar que passa el mateix, que habitualment tot estaria obert, però hi ha unes cintetes que diu que no. M'agrada perquè no m'ho he preparat, això, Per aquí es pot sortir. Ah, doncs no.
Aquí és la sala on està la gent dormint, aquí. Els lavabos, a veure si no hi ha ningú. Molt fred, eh? I aquí hi ha la zona xiringuito, que al vespre això normalment està obert, però ahir no ho estava. Això és un bareto. I aquí normalment hi ha unes tombones, unes gandules, que és xulo quan arribes a la nit. Mira, tots els camions, n'hi ha superpocs. Això normalment està ple fins a sota. El vaixell està buit, eh? No sé si ho he dit. I aquí a la zona d'animalets, que els guarden aquí perquè puguin viatjar amb tu. Això no ho he dit, que és que una de les mesures del coronavirus és que a l'habitació on es descansa, diríem, perquè dormir no es dorm massa, hi havia cintes, ara si puc t'ho ensenyaré, hi ha cintes a un de cada 3 seients hi pots seure per mantenir la distància de seguretat. Ostres, tinc molt fred. I ja està, i això ja és el port, i això d'aquí doncs són habitacions de gent que està... Camarots, que són... Són passadissos com d'hotel. I aquí a la zona VIP. Bueno, VIP, que són cadiretes, però més còmodes. I ja està. Doncs tornem on érem, a agafar les coses.
Doncs ja hem arribat, aquí està el vaixell, i el control de coronavirus ha sigut en 2 passos. Un és una primera parada de la Guàrdia Civil que diu «Usted quién es y dónde va?» i li he hagut d'ensenyar el contracte de feina, el document aquest que m'han cridat, i ja està, bienvenido. No m'ha demanat ni residències ni tonteries. I el segon pas ha sigut un control sanitari que m'han demanat el paper que he omplert a Barcelona i ja està. Pase, bienvenido a Ibiza. Que és del tot segur, home, jo diria que no, però jo què sé, són les 7 del matí, tampoc estic massa inspirat. Suposo que ells tampoc estan massa inspirats. I ja està, hem arribat. Cap que porto. Hem arribat a terra ferma. Bueno, terra ferma tampoc, perquè jo sempre dic que Eivissa és com un tros de terra que està flotant al mig del mar i que si saltem gaire fort pot ser que s'enfonsi. I ja està. Comença una altra aventura. Va, anem a viure-la, que ens ho passarem molt bé. Moltes gràcies per veure aquest vídeo i quina cara que faig. I ens veiem un altre dia. Adéu-siau, petonet. Amb mascareta, la de la Txill. Hola, Txill.